He titulat la xerrada com a llibre. És impossible parlar del llibre amb un nen, no? Però podem parlar d'alguns aspectes, no? Però sí que volia justificar perquè altres formes de fer ciència. És que hi ha diferents formes de fer ciència, no? N'hi ha diferents, n'hi ha moltes. El que passa és que jo vinc de Catalunya i hi ha un model, diguem-hi tradicional, no? Que gaudeix de molt bona salut. És a dir, és molt ferm, no? Que no mostra cap signe de risc de feblesa. I allà estem 5, 6, 7, 8, 12, 15, no? Rascant per intentar avançar, perquè ens sembla que hem canviat una mica l'objectiu, la finalitat. Perquè en el fons tot el model didàctic es basa en la finalitat que té aquest model. Llavors, per això he començat, bueno, vull començar amb això. No sé si recordeu, és vostre, eh? És vostre. És vostre, vull dir que això és l'activitat del segle de l'any passat, no? És vostre, vull dir, no, vostre, ja va caure aquí en algun dia. I diu, biologia, Pau, esmenteu les funcions en què està relacionat els orgànols següents, el gleol, la cor, l'oxisòmera, tipus de plasmàtic, molt bé. Feu un esquema i indiqueu els components estructurals de la membrana plasmàtica, un esquema, components estructurals, els poliglicèrids, no? Proteïnes, fèrmula, no? Aquí. I esmenteu tres propietats de la membrana plasmàtica. Explica la fosfolipidació oxidativa. Aquí hi ha la primera etapa, explica, mentida. Repeteix l'explicació que va donar el professor que hi ha al llibre sobre la fosfolipidació oxidativa. Cada teoria, perquè una cosa és... No, no, clar, no. Una cosa és una cosa naïf, no? Una TPA que entra per aquí, no? Va, no sé, fosfolipidació. No sé, eh? Però bé, bueno... I de la que és transportador d'electrons, potencial, redox, bueno, bé, no ho sé. Potser aquí a València els nanos tiren milla, tu. Bé, molt bé. Explica el procés de descripció i traducció. Bé, llavors me'n vaig anar a Madrid. I diu, no ho sé, anem per exemple, con relación a la microbiología, ¿a qué reino pertenecen los genes de microorganismos de Rhizopus y Penicillium? Y Clostridium y Rhizopium. ¿Qué repercusión tiene cáncer de micobacterias para los seres humanos? Indica el interés que tienen la... Bueno, cara, esa está bien. Lactobacillus saccharomyces, como la cerveza. Bien, ¿qué es la qué enfermedad? Bueno, aviam. Ahora, faccio un flashback al año 97. Año 1997. Todos los más jóvenes, en ruta. Muy bien. A Cataluña, la primera generación de l'OCSE, que había comenzado experimentalmente el año 91, tiene algo que se llama las Olimpiades, y yo... Doncs arriba a segon de batxillerat. I aleshores demanen a un catedràtic de bioquímica, el Miquel Llobera, que formi un grup per fer les proves pau de biologia per 50 nens que han arribat experimentalment després de segon curs. I aquest doctor, el doctor Llobera, forma una comissió amb 4 professors de secundària, dels quals estic jo, el Jordi Manoi, 2 persones més, i ell, 5 persones. I llavors ens plantegem les pau. Sí, les pau, aquestes pau, no sé, són les meves, però jo tinc 56 anys, les meves vol dir que jo, quan no tenia 17 anys, glúcidos, estructura i funció. No, parla així, classificació de les enzimes. Llavors, clar, jo miro això i dic, coño, 40 anys després, que ja tenemos color, no és más primera, no? La cosa ja... Resulta que això no va canviar, no? I llavors s'ha plantejat coses, home, ja veníem d'una tradició, algunes de les persones que ens integrem en aquest grup, no? Llavors plantegem que l'aprenentatge, si l'aprenentatge, si és aprenentatge, ha de ser competencial. Estem parlant de l'any 91, però és que les competències segons ja eren. Alguns pensem, pensen que les competències és una moda que arriba d'ara, competències és cosa que has de fer. A veure, algú creu que les espècies comencen a evolucionar quan Darwin construeix la selecció natural? Les espècies portaven milions d'anys evolucionant, no? Estaven allà, o les plomes quan cauen, ah mira, la gravetat, s'ha inventat avui la gravetat. Una altra cosa és que descrivim les coses, no? Però els processos, els fenòmens ja hi són, potser no els hem adonat, no els hem descrit, no els hem construït, no els hem explicat, no? Però les competències ja hi eren. I aleshores nosaltres ens plantegem que l'aprenentatge, potser perquè recordàvem l'herbària orgànica, no 150 plantes, perquè l'han de portar, però en medio, no? I com al cap de 3 mesos, ja només eren 42, no? I com al cap de 3 anys eren 5 les plantes, les que havies d'acollir amb la penya, que recordaves de la penya, de la porta, de la festa, de tot allò, l'aprenentatge havia anat lligat a una emoció, a un significat...
Molt bé, llavors volíem fugir d'això i vam començar a documentar-nos una miqueta. Bé, vam començar a construir l'ESPAU i volia que contrastessin, no? Per exemple, aquesta pregunta, Pau, de biologia. Atenció, jo no vull parlar de biologia del cor, però vull dir que la finalitat, no?, és el recondicionar el model. Perquè segons com t'examinis, hauràs de treballar a l'aula per promoure aprenentatges, no? Llavors, clar, aquí per exemple tenim una pregunta, Pau. Parla sobre les cèl·lules dels ovaris, diu que les cèl·lules que experimenten l'homogènesi, diu que aquestes cèl·lules experimenten canvis en el seu DNA, el seu contingut de DNA al llarg d'aquest procés i que està descrit a la figura 1, no? En el diagrama de Vaga, veiem, molt bé, l'eix vertical, la que té de DNA, l'eix horitzontal, el temps, no? Molt bé. Hi ha una taula que indica, doncs, segons la quantitat de DNA, la nucleotides cromosòmics de la cèl·lula. Llavors, a partir d'aquí, diu, observant la figura de la taula, un alumne de segon de batxillerat ha afirmat. En la gràfica es pot identificar el procés de divisió celular en un altre lloc. No li faria l'ou, aquest alumne, perquè miri això i pataflanca. Però ja ens interessa, bé, ja estem fixant la puntella. Estem parlant de la meiosi, estem parlant de la DNA, estem parlant de l'homogènesi, d'acord? Estem contextualitzant. Atenció, l'alumne aquesta pregunta no l'ha vist mai, aquest context és nou. Per tant, estem demanant que uns aprenentatges fets a l'aula, amb el seu profe, amb els seus companys, arribi aquí i sigui capaç de situar-se i fer-lo sortir, d'acord? Anem a la 2. Un altre alumne ha afirmat, segons el gràfic de la taula, la cèl·lula que experimenta l'homogènesi és diploide a la fase A i a la fase C. Atenció, com s'ha preguntat què és una cèl·lula diploide? Però escolta, que s'entén que ha de fer servir aquest significat. És que saber que és una cèl·lula diploide no serveix per res si li preguntem què és una cèl·lula diploide. En tot cas, l'importància del significat és saber situar-lo, la seva utilitat, la seva funció. Clar, al final, diu, allà l'havia fet d'una dona, els seus ovaris s'alliberen al voltant de 400 òvuls motos. Podem afirmar que cap d'aquests òvuls serà portador de la mateixa informació genètica. Explica la funció de la meiosi d'aquest punt. No li preguntem què passa en el filotema, no. O si dura, si el concepte... Aviam, això és com anar amb bicicleta, no? Estic, demostra'm que estàs anant amb bicicleta. Anant amb bicicleta, no m'expliques per rojar, no m'expliques la roda. No. Agafa la bicicleta i fes un trajecte superant aquesta cita sana, no? Clar, veieu que tot això té una fonamentació teòrica, però jo no vinc a explicar la fonamentació teòrica, sinó l'aplicació pràctica d'aquesta. Anem a una altra. Si vagi com una moto és perquè pateixi pel temps. Clar, també per això. Bé, clar, això és una altra pregunta, és de la mateixa línia, no? Fixeu-vos que totes les persones han de llegir. Han de llegir. Bé, identificareu si són ja les proves PISA que van sortir, doncs posteriorment, doncs la necessitat de situar-se en un context, de tindre uns símbols informatius a través de la imatge, a través del text, i a partir d'aquí fer relacions. Bé, és que ens sembla que això és una competència científica, en aquest moment. Diu, entre el 76 i el 78, que hi ha aquesta sequera a l'illa d'Apne, a les Illes Galápagos, va provocar una sobtada disminució del nombre d'individus dels pinsans i els pisafoques, no? De 750 van passar a 90 en 2 anys. Diversos estudis van concloure que no tots els individus feien la mateixa capacitat de supervivència. De fet, hi havia una important competència pel menjar i semblava que les llavors més petites i tendres s'esgotaven ràpidament i per tant només quedaven llavors que eren bastant dures i resistents. Molt bé. El gràfic següent mostra els resultats dels estudis realitzats. A l'esquerra, no es veu massa bé, però hi ha la mitjana del gruix del bec, entre 9 i 10, a l'any 75, en canvi des del 98 el mateix paràmetre havia evolucionat cap a una mica més de 10, és a dir, el gruix del bec s'havia fet més gruixut, no? Molt bé. Llavors diu, us dono la informació de l'enunciat, donant pista sobre on hem de cobrir, per interpretar els gràfics i digueu si la situació és un cas de selecció natural. Justifiqueu la resposta. No us demana què és la selecció natural. En tot cas, s'ha de servir el concepte. Insisteixo, no demanem que escrivim com es fa la bicicleta. No volem que vagi a llegir. Que faci ús del concepte. D'acord? Que avaluï un significat que diu una nena de segon de batxillerat. D'acord? Que justifiqui la validesa no d'una afirmació. No que ell repeteixi una afirmació que ha fet el professor. D'acord? Molt bé. Indiqueu l'opció que és verdadera i tot seguint justifiqueu la vostra elecció. L'augment del gust del bec és una conseqüència de la necessitat dels ocells per alimentar-se de llavors més grans i més dures. L'obra de la Marc, no? Està plantejant per aquí, molt bé. La combinació entre les exigències del medi i la diversitat present a les poblacions dels ocells.
L'ús continuat del verb per trencar llavors que condueix a un enfortiment d'aquest òrgan, que és una presa de la mà. Mutacions, mutacionisme, que van donar lloc, que es van donar perquè els vells poguessin sobreviure al moment neurològic. Estan tan masculins les concepcions que tenen els nanos normalment a aquesta edat i les hem transportat. Clar. La nostra biologia va passar del 5,4 al 6,6. Curiosament. I quan l'equip, ara fa dos anys, del Miquel Llull, no, es va acomiadar perquè al cap de 12 anys d'estar fent les proves, l'ovació va ser tremenda. El professorat estava content perquè, bàsicament, ningú ho deia, és que un profe ho va dir un dia a les reunions. És que jo recordo abans que em deien, profe, la biologia és com a l'esport. L'estudia si el dia que s'hi està. No? Bé, no, ja no era així, deia. No? Ja no era així perquè, bueno, senzillament nosaltres havíem fet dues coses, problematitzar i contextualitzar. No? Són dos dels arguments que voldríem, però bé que no podria ser problema. A veure, el que sí vull dir és, això que veieu com a prova, en realitat no són més que activitats d'aprenentatge, no? Que nosaltres podem usar després d'una explicació o després d'una lectura, en la qual apareixen els conceptes que veieu aquí referits. I això intentaré desglossar-ho doncs, a mesura que vagi avançant. Molt bé. Sens dubte, però, el que sí és clar, aquí teniu aquesta web on hi han recollits els exàmens de, des de l'any 97 al 2011, de 14 anys, hi ha cada any 4 exàmens, juny, incidències, setembre, incidències, no? I cada examen té 6 preguntes. Per tant, hi ha un fotiment de preguntes de biologia en context, que són les pals de biologia que es fan a Catalunya. Això el Departament de Gènere, que abans era bioquímica, ara el coordinador és David Bueno, que segueix, evidentment, la línia que es va marcar des de l'any 97. Ciències de la Terra segueix la mateixa línia. Ciències de la Terra, idèntics. Els exàmens són del mateix pal, no així química, física, etc. No? Segueixen sent molt més litros i litros que molt més. Molt bé. Passo. Clar, de forma molt resumida i ràpida. Capacitat de recordar informació. Significat de conceptes, processos, això porta un aprenentatge reproductiu, d'acord? En alguns casos, si hem de preparar algú per superar una posició, això ja està bé. I si l'examen de l'ESPAU, el vostre, és el que és, home, doncs què farem? Si no preparar-nos perquè superin l'ESPAU. Bé, però clar, ara quan estem a l'ESO ja no ens preocupa l'ESPAU, ens preocupa l'aprenentatge de la ciència, de la biologia, de la geologia, no? Llavors, el problema és si el que voldríem seria que l'alumne, quan incorporar els conceptes, sigui capaç d'usar-los, sigui capaç de fer-los servir per entendre noves situacions, en contextos diferents dels quals ell ho ha après. Perquè això únicament serà així si passa alguna cosa. És a dir, si a l'aula, després d'haver un concepte, trobem que el nen es troba en una situació nova, no la mateixa a través de la qual ell ho sap per explicar el significat, una situació nova en la qual ha de fer servir aquest concepte, l'ha d'aplicar, o ha de fer una anàlisi en la qual ha d'intervenir aquest concepte, o una síntesi d'aquest concepte i un altre. Bé, ja veureu que estic acollint una taxonomia d'un, molt antiga però molt útil, no? Les capacitats cognitives d'alt nivell, no? Que serien, doncs, aplicar, analitzar, avaluar, crear, sintetitzar, no? Si nosaltres som capaços de crear situacions en les quals els alumnes, després de la informació, es barallin mentalment per poder aconseguir aquest tipus de raonament, s'haurem fet un pas endavant i estarem treballant perquè puguin afrontar sense problema el tipus de prova que, bueno, us plantejaran en segon cas, no? Bueno, destacava això, no? Usar els conceptes en nous contextos, connectar-los als conceptes de situacions no conegudes, o bé avaluar significats conceptuals. No repetir conceptes, sinó dir aquesta afirmació és certa perquè aquesta afirmació és equivocada perquè. Clar, això bé, és un altre nivell cognitiu, no? Molt bé. Clar, no és el mateix una pregunta repetitiva, una pregunta de resposta inèdita. D'acord? La pregunta-resposta inèdita és aquella que l'alumne mai s'hi ha enfrontat. Per tant, com és una pregunta que no s'hi ha enfrontat, ha d'elaborar una resposta creativa, l'ha de crear, l'ha de generar ell. Això es pot fer a l'aula, jo crec que ho veurem amb algunes activitats que us plantejaré. No és el mateix una pregunta declarativa. Declarativa vol dir què és, quins, quants tipus de... No, no, això es porta amb 4. Un canvi espontani del DNA. No és la tècnica, però com podem explicar? Quin és el raonament que t'oferies per... Clar, aquest tipus de pregunta,
Aquest tipus de pregunta és potser el que sembla interessant d'establir a l'aula, no? Després de les nostres explicacions, després de les lectures, després de la busca d'informació, és igual l'informatiu que en sigui, no hi ha dubte, no? Però la qüestió és que aquesta informació a la qual l'alumne accedeix, com es converteix en coneixement? En quin coneixement es converteix? Aquí és on apareix la mediació del profe, no? Que situa la demanda cognitiva en un punt o en un altre punt. Això crec que ho podria identificar. Preguntes formals, preguntes contextualitzades. És formal preguntar què és la meiosi i quines fases té. És contextualitzat trobar-se amb dos gràfics, no? On parla de l'homocènesi i allà hi ha la evolució del DNA que baixa, què està passant. No? Clar, contextualitzar vol dir que trobem una situació coneguda, real, versemblant, en context científic, en el cas de la segona batxillerat, en el cas de l'ESO, ja veurem que són molt més concretes, molt més properes, no? De la qual pengen contingut científic, no? I que justament plantegem aquella situació perquè volem treballar aquests continguts científics que són els que no han sentit ja explicació pel que s'està passant en aquella situació inicial. Bueno, és que és una mica... A veure, jo he deixat la presentació aquí i en tot cas vosaltres la podeu penjar, i si la penjareu en algun lloc perquè no sigui partida. Ho dic perquè, fixeu-vos aquí, aquí ràpidament, és per nosaltres, entrant molt als pensaments, no? Clar, nosaltres podem insistir sobre el coneixement, sobre el coneixement, i volem que l'alumne... No? Deixeu-me ara viure amb vosaltres, no? Diu, el càntara, clàssicament, un gros que pidrà les glasques i la millora però no l'estrès i l'anudament. Si alliberar-lo, quitament, la retaran arretat com molt s'ha arretat en Templam, piscant amb papà, quan el rostre menja, les glasques arrinaren piscament, com l'estrès la millora però no. Coño, com nasqué la millor arrona? A veure, com nasqué la millor arrona? La millor arrona de fer filonudament. És obvio. Filonudament. No sé qui pida, però si em pida les gràcies i pidem de càtedra, clàssicament. I finalment, què succeeix quan el Rosi que manitja? No ho sé. Profe! Sí, sí, accedeix. Està bé que riguem, no? Està bé que riguem. Però on es porta això? Jo me'n dic perquè el de les cifres soc jo fa uns temps, no? Quina utilitat tenen les preguntes que són de comprensió literal, més enllà de reforçar les estructures sintàctiques bàsiques? Clar, el que volem treballar és la comprensió inferencial, com una persona és capaç de connectar el que sap amb el que li diu el text, a través d'un pont cognitiu, constructivisme pur, no sé si recordeu alguna cosa d'aquesta, no? Va, això va. Clar, llavors, aquest tipus de pregunta, conyo, és inútil! És una pèrdua de temps! S'oblida després de entrar a l'exercicio! Bueno, doncs, tinguem un aprenentatge sobre això. Recordem-ho el proper dia que comencem una activitat, no? Intentem fugir del record, perquè aquí està el coneixement. És a dir, si no fixo el nivell cognitiu en aquí, els meus alumnes aprenen a recordar. D'acord? I què faran? Doncs subratllaran el que és important i recordaran. Això té un valor segur, però no és el valor que jo voldria donar a la meva docència, no? Mireu, aquí us plantejo una exercici, a mi em sembla interessant això. Això està a la llibre, és una activitat que està aquí, però em sembla molt clara. És una lectura, jo la trobo ben construïda, sobre magnitud i intensitat d'un terratrèmol. Llavors parla sobre la magnitud, l'actua, parla de l'escala de Richter, explica que en ser logarítmica un terratrèmol de grau 5 és 10 vegades més gran que un de 4, no? I que un de 6 és 100 vegades més gran que el de 4, no? Situa una miqueta, i l'any d'energia, i en canvi aquí parla d'efectes devastadors, no? Destructors, els dona l'escala de Mercalli, tal, molt resumida, no? No per segur, catàstrofe, canvi de paisatge, molt bé. Per tant, un terratrèmol tindrà una única magnitud i tres intensitats, que dependrà de la distància a l'epicentre, però també d'altres factors com la tipologia de construcció. Molt bé, la lectura a mi m'agrada, però és que la lectura, que està bé que estigui més construïda, no és el més important. El més important és quina explotació farem d'aquesta activitat. Llavors podem fer una primera explotació, que també dic activitat de reforç. Què és la magnitud d'un terratrèmol? Com es mesura?
No està malament que es pregunti això, però al fons ja sabeu que això no és més que les brasques, acudir i situar. Què és la intensitat d'un terratèmol? En quina escala es mesura? Bueno, ja està bé que es pregunti això, no està malament. El problema és que ens quedem aquí. El problema és que no anem més allà, llavors no pugem de nivell, com us diu. A veure, quan diu aquí explica, veieu la gran mentida que us deia abans de la selectivitat, diu, explica el significat de la fase següent. Si jo aconseguís anar a la pàgina anterior, que ho puc fer, aquí vaig fer l'explicació. Per tant, no explica, sinó que copia l'explicació, d'acord? Llavors, clar, això sembla una mica complicat. Com ho fem, llavors? Mira, nosaltres... perdó, m'ho entenc. Va explicar la valència que estava sobre la fletxa. Clar, fixeu-vos llavors, el que pensem és que després d'una lectura, després d'una cerca d'informació, llibre de text a la biblioteca, a través d'una búsqueda de llibre, a través d'una búsqueda dirigida a internet, llavors aquella informació cal convertir-la en coneixement. Perquè informació sí, però la qüestió és quin nivell de coneixement, quin nivell conceptual queda en l'estructura cognitiva de la persona. Fixeu-vos, quines informacions assumeixen en cada terratrèmol? Ja hi ha indicació a l'escala de Richter. Si diu la magnitud, vol dir, bueno, ja sap que la magnitud es mesura a través de l'escala de Richter, d'acord? Per tant, ja hi ha una comprensió, ja no he recordat. No li pregunta què és la magnitud, li pregunta quines informacions subministra, o la data. Clar, hem fet perquè després són edificis, d'anys a les construccions, d'anys a les construccions, sigui literalment el que trobaríem a l'escala, per facilitar l'activitat. Per tant, la intensitat, d'acord? Per tant, hi ha data, hi ha... magnitud i intensitat. Quin terratrèmol va ser més destructor? Ara, doncs busquem-lo. Destructor, busquem-lo. Per què? Anota la magnitud. Quin terratrèmol va ser el menys destructor? Anota la magnitud. Es correspon a aquesta terratrèmol amb el de més i menys magnitud? Alguna de les preguntes que hem fet fins ara és repetitiva? Cap. Estem treballant la magnitud i la intensitat. Per descomptat. Com expliques que els nivells dels terratrèmols del Caire i Maastricht? El Caire 5,5, Maastricht 5,5, Maastricht d'anys de les construccions, el Caire de destrucció d'edificis, això en principi és un grau d'intensitat superior que aquest, no? Com ho expliques? No li pregunta literalment aquell paràgraf de baix, sinó que ha d'entendre aquell paràgraf per poder donar resposta a aquest tipus de pregunta. Segons la informació sobre el gràfic, en quina ciutat creus que s'han pres majors mesures de prevenció en fer el servei dels terratrèmols? Justifica-ho. En què creus que deuen insistir? En què creus? No s'ha treballat això. En què creus que deuen consistir aquestes mesures? Això no s'ha treballat en el text, però ja està bé, però això dona peu al debat posterior. Això es pot resoldre individualment, en parella, o utilitzar tècniques comparatives senzilles. Jo ara no em pot passar. No, mica. Aviam, no escrivim la resposta fins que els tres estem d'acord en què hem de contestar. D'acord? I quan ens hem posat d'acord els tres, llavors escrivim la resposta, per exemple. D'acord? O tu fas la 1, tu la 2 i tu la 3. D'acord? I un cop es contestava, ens ho explica, si podem debatre, debatem sobre l'1, debatem sobre l'2. Això són tècniques comparatives senzilles que ens donen camí i aprenentatge per posteriorment plantejar aspectes comparatius més complexes. Bé, quin significat creus que té aquesta activitat? Comprensió criterial, si aquí trobés de llengua, diu, bueno, si una persona és capaç d'entendre que aquí estem volent que jo entengui i faci servir els conceptes d'intensitat i magnitud d'un terratrèmol, doncs ja poden avançar d'aquesta persona, doncs ho entès això, eh? Molt bé, això aquí potser és molt complex, hi ha altres exemples que són menys. Aquí, per exemple, planteja què és un bosc, què és una màquina, què és una brolla, què és un prat, no? Com domina un tipus de vessal o un altre. Està en negreta, a més a més, és que està força ben construït aquest text, perquè en negreta, comunitats vegetals, bosc, arbres, màquina, arbustos alts, brolla, arbustos baixos i... els prats, plantes herbàcies, no? Si les negretes estan molt ben distribuïdes per els missatges que dona el profe als alumnes, no? Aquí ja van ben orientats, no? Clar, si el tipus de pregunta que fem és què és una comunitat? Quins són els quatre tipus? Descriu-se el que... doncs ens quedem amb el mateix. Fixeu-vos, clar, però aquest dibuix no hi era, no? Estem ja explotant. Molt bé, aquí tens indicació de la mida, està tot a escala, molt bé, observes, què és el cuidadà? Bueno, si la persona indica que és un bosc,
Serà perquè veu que el que domina aquí són els arbres, per tant estarà utilitzant el concepte. Veurà, estarà diguem, amb un nivell de demanda cognitiva superior al de l'alt. No? Això és més senzill, compara BCD i de també tipus de metal. Quin nom rebre les comunitats B, C i D? Explica que són les diferències entre aquestes tres comunitats. No? Doncs, ens sembla que això es portarà una mica més enllà. I acabo amb una última, aquesta línia. Clar. Això ja és clar, és mediterrànies. El clima mediterrani i el que fica té un període de sequera d'estiu, que és molt calorós, una gran variabilitat de precipitacions, un cibers entre suaus i molt d'anar fred, no? Bueno, explica que la temporalitat clau, ja la coneixeu bé, és aquest període tan eixut que tenim a l'estiu, no? Molt bé. Bueno, parla sobre els anticiclons i les zones d'alta pressió i baixa pressió, i com un anticicló potent desvia les borrasques i per tant com no hi ha precipitació durant l'estiu per la presència de l'anticicló de les Afores, no? Que està allà, potent fora totes les borrasques que passen per Gran Bretanya però no baixen cap a França i cap a Espanya, no? Això és el que explica aquí, molt bé. Bé, aleshores, una explotació de baix nivell aniria per aquí. Quines són les que tenen el Mediterrani, quina és la seva característica, quines són les geogràfiques que presenten l'optima Mediterrani, no? Molt bé. Una explotació que anés més enllà diria, molt bé, observa aquests diagrames climàtics, no? I ara, en aquests diagrames climàtics, digues quins són mediterranis. Ah? A veure si ja tenim clar la sequera, no? Bueno, ja estem aquí, no, ara? Estem ja per aquí, no? Lleida, interior de Catalunya, Barcelona, no? Però clar, Camprodon, clima de muntanya. Aleshores, bueno, estem intentant veure que el clima mediterrani, les informacions, són capaços de transformar-les i identificar-les quan els símbols són diferents, no? Estem usant el coneixement per classificar aquests mòbils. Bueno, jo crec que això està molt bé. Ara, podria continuar, però no us explico això, és que si no... Clar, com incidir sobre el desenvolupatacial a l'aprenentatge de conceptes? Fins ara, ha sigut amb un enfocament tradicional. Tradicional, vull dir, el que jo us he explicat són lectures, no?, que podem tindre a totes les classes, que poden estar al llibre de text, que poden trobar a internet, que poden estar a la biblioteca, en dossiers que nosaltres repartim, i que d'alguna manera no fan més que dir, atenció, mireu, perquè l'explotació que hauríem de fer dels textos, dels entitats conceptuals que volem introduir, depèn no tant de la vostra explicació, que és bo que sigui una explicació ordenada, bona, clara, interactiva, com de la demanda cognitiva que els exigirem en l'activitat d'explotació que seguirà a la vostra explicació, a la seva recerca, a la lectura que han fet, d'acord? Això és el missatge que voldria transmetre fins ara. Quina és la pauta, la taxonomia de Bloom, no? Conèixer, comprendre, aplicar, analitzar, avaluar, crear, d'acord? Bé, el que passa és que podem avançar una mica més enllà. Llavors hi ha una altra forma de fer ciència, una altra, potser més alternativa, més complicada, més difícil, molt més rica, però és una altra forma, no? Intentaré poder dissenyar quatre coses d'aquest enfocament, no? La qüestió seria, podríem treballar amb tasques orientades a treballar un problema, a entendre i poder participar en criteri en una polèmica, o ser capaç de complir amb un encàrrec. No sé, jo no he contingut científic, perquè està en la classe de ciències, eh? El que passa és que jo, si fes socials, faria les mateixes preguntes, eh? I si fos llengua castellana, catalana, faria el mateix, eh? Ja veureu. Molt bé, és possible que l'aprenentatge s'orienti més enllà que recordar els significats. Si no recordar-los, fer-los servir, és possible fer una altra cosa, mai. És possible treballar en situacions contextualitzades que lliguin amb el que passa al món. A mi l'altre dia una noia em deia, no, profe, una conversa molt informal amb la qual jo no vaig fer cas sobre ell, podria fer cas sobre ell, però no ho vaig fer. Diu, el meu company és de mates i ell ho té molt clar, els polinomis s'han d'explicar. Polinomis s'han d'explicar. Segurament s'han d'explicar perquè algun espontàniament no pot arribar a saber com es descomporta el polinomi. Però jo, tres d'aquells de vosaltres, que perquè falten hores de mates, feu mates, no? Voldria preguntar-vos com va ser l'última vegada que heu descomposat un polinomi.
podía preguntaros, ¿no? Es más, os preguntaré una cosa más sencilla, encara. Es, a ver, ¿cuántos de vosotros heu fet una arrel quadrada l'últim mes? I ara preguntaré una cosa senzilla, més senzilla. ¿Cuántos de vosotros no recordeu com es fa l'arrel quadrada? No? Oi que? Molt bé, molt bé, molt bé. I ara algú però estava pensant, bueno, bueno, però les capacitats subjacents a aquests processos són el que és important. I jo deia, clar, segur, doncs aleshores busquem activitats més quotidianes i més presents que treballin aquestes processos subjacents. No sé si m'explico, no? Ah, vull dir, si el que es tracta és que, jo no sé, però aquí hi ha gent de la meva edat, se'n recordeu la mantissa i la característica? Aquí sí que diu, però este hombre diablo, hablo de logaritmos. Tardes de tardor, passant pàgines buscant quants números decimals, us en recordeu d'això? Logaritmo va ser 10, Bueno, no sé. Vale, segurament allò tenia un valor educatiu. El tenia, d'acord? Però en tot cas el que podríem fer seria buscar un contingut real més proper. Entre altres coses, perquè la meitat de la classe no s'enganxaria. No? I aleshores treballar amb la meitat de la classe enganxada perquè el contingut ha captat la mirada, aquella capacitat subjacent. Clar, això ens diu alguna sobre el currículum, no? Molt bé. Bé, aquí dit aquí, volia dir una cosa, perquè jo sé que a vegades, de la meva forma, jo sou molt impulsiu i vehement, no? Sou periquito. He de ser molt resistent a Catalunya sent periquito. I no ho sabeu vosaltres. Sóc de l'espanyol, vaja. No vol dir res això, però alguns pensen que és igual. És igual, a lo que anava. Dit això, hi ha excel·lents profes que són encantadors de sempre, d'acord? I que arriben a la classe i fan... I a partir d'allà, el que tu vols. I ho fan bé. I els alumnes aprenen i aprenen molt. I això és bo. D'acord? I això és així i això és important reconèixer. Però només vull apuntar un petit problema. I és que... hi ha coses que els alumnes no poden aprendre a través del discurs dels profes. I aquest és el problema. És a dir, els profes es preparen les classes, els profes són rigorosos i a més ho fan bé a classe. N'hi ha molts que són així. El problema està en que si l'activitat de l'alumne a classe converteix en escoltar i en repetir, hi ha determinats aprenentatges que són competencials. Com aprèn un a planificar si en seguida planifica res? Com aprèn un a treballar amb autonomia a través de l'error, a equivocar-se, a gestionar l'error, si mai s'equivoca perquè mai té que fer res? Bueno, sí, decidir si escolta o no, és el que fa, no? Perquè, clar, la classe... Enteneu? Per tant, en tot cas aquests profes, que són capaços de... Potser haurien de veure com poden, a més del que fan, que no poden perdre això, perquè la seva virtut és el seu patrimoni, no? A més, ser capaços de permetre que l'alumnat, en la diversa moment, anar més a 20 graus de llibertat perquè pugui autònomament, en grup, individualment, començar a fer algunes recerques, començar a fer algunes planificacions, decidir sobre què, decidir sobre el producte final. No sé, a vegades em passa que, segons jo no us conec, no? Segons el vostre paradigma i el meu paradigma, no acabem d'entendre el que vull dir. No sé si m'explico molt bé, no? És a dir, decidir sobre què vull estudiar, decidir sobre què vull investigar, decidir com ho faré i decidir quin serà el producte final, si faré un pòster o faré un PowerPoint. Que ho decideix, l'alumne. I en aquell moment estem treballant la seva autonomia i en aquell moment sabem que això portarà problemes, però és l'única manera que l'alumne aprengui, que tingui problemes, perquè si l'alumne no té problemes vol dir que no aprèn res. L'alumne ha de tindre dificultats i aquesta dificultat la trobarà quan nosaltres el posem en una situació on el terreny es mogui i digui, hosti, doncs això no sé si ho sé bé, o doncs m'he equivocat, però bueno, doncs anem bé, perquè de seguida gestionem l'error i veiem per què i com ara treuré sortir d'aquí. Per tant, volia dir això, no? que en tot cas hem de conèixer les nostres virtuts, hem de conèixer com són, però també hem de tenir molt clar quina és la nostra finalitat. Si ens volem quedar en aquella selectivitat o ens volem quedar amb els brosquis, no? O volem anar una mica allà perquè pensem que el nostre model didàctic hauria de permetre que els alumnes siguin competents, no? Aquests, això. Bé, finalment, potser les idees més riques són aquelles en què es mobilitzen coneixements, actituds, habilitats, processos, motivacions, no? Bé, això apareix un concepte, és un concepte de tasca autèntica, no? Tasca autèntica, les tasques autèntiques bàsicament són
problemes són encàrrecs, projectes, són debats, són casos. Aquestes són tasques autèntiques, perquè el contingut dels problemes, dels projectes, dels casos, dels debats, surt de la vida real. I aleshores compleix tot això. Tot això compleix, no? Llavors, per això dic que ja això representa potser un canvi de paradigma, que és un paradigma emergent. Emergent, però que només treu la puntera, perquè no està ni molt menys en el futur. Molt bé. Jo proposo contextualitzar el problema. Contextualitzar, intentaré il·lustrar-ho amb la meva part final, significa que els aprenentatges s'emmarquen en situacions que són reals o semblants. Estic parlant de l'ESO, no estic parlant del batxillerat. Vale? Al batxillerat apareix una rellevància, que és la rellevància científica, pels de biologia. A l'ESO hauria d'aparèixer la rellevància personal i cultural. Rellevància personal és important per la persona. L'amor ho és clarament, no? Vinc al taller on es parlava d'això, no? I a partir d'aquí pengen conceptes, no? De literatura i de ciència, és obvi, no? Això, no? Els de tercer d'ESO els interessa l'amor, no? I llavors, a partir d'aquí, molt bé, no? Valors, tot, molt bé, perfecte. Contextualitzar significa que en el món passen coses i per entendre'ls necessitem continguts, d'acord? Continguts de biologia, continguts de geologia. Doncs anem a buscar aquestes coses que passen, no? I treballem els continguts. Molt bé. Però també programatitzem. Programatitzem en sentit ampli. Programatitzem no vol dir problema únicament. Vol dir que apareix una polèmica, apareix una qüestió que no té resposta, apareix la necessitat de prestar un servei, que no sabem com serà però que ho hem de fer, apareix la necessitat de participar en criteri en un debat perquè es planteja en un simposi i no sabem. Això són problemes, no? En sentit ampli, problematitzar. Per què problematitzar? Bàsicament, aquí ho dic perquè jo ho crec, no? Bàsicament perquè els problemes en sentit ampli conviden a participar, en generar una pregunta, en generar un debat, en generar un encàrrec, no? Això convida molt més a fer que no pas el discurs filòsofic. Que hi ha discursos brillants i que enganxen i són excepcionals, d'acord? El que passa és que, contextualitzar, dramatitzar, comença a obrir un procés en el qual l'alumne tindrà una activitat fonamental, que serà d'organitzar-se per poder participar en aquest debat, per poder exercir aquest servei, per poder trobar la resposta a aquest problema. Llavors l'alumne, un cop plantejada la situació, ha d'implicar-se. Mireu, com podem contextualitzar i problematitzar? Jo us deixo aquí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 exemples de 8 categories per poder contextualitzar i problematitzar. A través del que jo anomeno escenaris, no? Escenari seria això, no? L'escenari és això, no? Creem un escenari perquè passin coses, d'acord? Creem un escenari perquè hi hagi un aprenentatge. Llavors, no sé, per casos. Estem treballant les funcions de nutrició i, per tant, després del parell respiratori, després de l'aparell digestiu i del circulatori, ara treballem l'aparell excretor, fonamental l'excretor, perquè sense ell doncs, tindríem problemes greus de salut. L'excretor, justament, és la peça clau que elimina tot el... Estic fent un enfocament absolutament formal, no? Segurament tinc uns nens que els envien els ulls, o a fer medicina, a la biologia, no? Però tinc uns quants que... No, clar, no vol dir que el meu propòsit fa que tothom arribi a un clímax, no? Simultàniament, no, no. Però el que podríem fer seria plantejar un cas, no? És el cas de la Yolanda, no? O de la Sara, o de la Maria, o de Joan. Què diu aquí? Doncs, bueno, que la nena es troba malament, la van portar al metge. Té una insuficiència renal. Havia de deixar el bàsquet, havia de vigilar amb la dieta. La jo va anar més i 3 dies a l'hospital durant una setmana, no? Havien de fer hemodiàlisi. Una nena que no podia fer més, que està a casa, pràcticament hi havia dies que no anava a escola, només havia sortit el trasplantament, tenia la maleta feta un any esperant, però finalment va haver el trasplantament. Ara ja va a bicicleta, ja comença a recuperar una mica la vida normal i acaba dient que bones són les xips, les patades fregides, no? Perquè torna a recuperar la seva vida, no? Molt bé, què passa darrere d'això? Què hi ha darrere d'això? Els nanos saben coses, però saben el que és una insuficiència renal, saben què és la hemodiàlisi, saben què és el trasplantament, saben què és la mort biològica, perquè aquesta persona tingui un ronyó, si no és un trasplantament en vida, alguna persona haurà mort. Què és la mort biològica? Què és la mort cerebral? Què és el naixer d'òrgans? Bé, doncs tots aquests continguts pengen d'aquest escenari. Com
ens organitzem per treballar-los? Jo ja no li entro en un moment. Podem fer docència expositiva, podem fer recerca individual per posar dos extrems. Podem usar les TIC o no podem usar-les, com vulgueu. D'acord? El que passa és que... Bueno, això és un testimoni, una persona, una nena en primera persona ens explica alguna cosa, no? Molt bé. Això és un escenari que intenta contextualitzar tots aquests continguts que hi ha aquí. Us imagineu? Us imagineu treballar per la respiratòria a través d'una campanya de prevenció del tabaquisme? I que l'escenari així que es troben el Toni i el Joan i el Joan i el Toni ja està fumant. No, és el segon. Però per què fumes? I tu per què no fumes? I a partir d'aquí està dit, a més o menys això és tercer d'ESO. Llavors aquí està dit, bueno, però escolta, aquí hi ha una, aquí certament una cosa, no? Aquest fuma i vol fumar. Aquest, quines raons pot adorir aquest per fumar? Quines raons pot adorir aquest per no fumar? Anem a fer un debat, anem a parlar d'arguments i contraarguments, no? Anem a situar-nos, val? Val, i fem el debat, però a partir d'aquí analitzem els cartons de tabac i veiem que diuen unes coses molt lletges, i altres coses que fan fàcil, no? Per què tanta pressió? Hi ha alguna cosa darrere de que l'Estat vulgui que la gent no fumi? Està passant. Llavors, a partir d'aquí s'obren unes pistes, no? Que és estudiar que és el càncer, estudiar que és el tabaquisme, estudiar que és el tabac, estudiar què és l'aparell respiratori, no? Com ho fem? A través de docència expositiva o a través de recerca, no sé, és ja, no vull entrar en això, però estarem fent l'aparell respiratori i altres continguts a través d'un escenari que ens ha centrat tots aquests continguts. Ens ha centrat a partir d'aquí. Hi ha situacions reals amb assemblats a les quals pengen continguts científics, no? Per exemple, aquí tenim un riu, no? Que ve de Can Felip. Aquí ve una riera, Camp de Correu, un res, un recit d'incendi, Sant Magí, no? Molt bé. Llavors aquí planteja un problema, no? Hi ha hagut unes diarrees i cal intentar veure d'on ven aquestes diarrees, és això, no? Aleshores, a l'Ajuntament diu, hem d'instal·lar, això ja és una mica així, però hem d'instal·lar una depuradora. La diu, no, hem d'instal·lar una potabilitzadora. Què és el que hem d'instal·lar? Bueno, per llei ho hem d'instal·lar tot. Però la idea seria que, bueno, què pensa d'aquí? El significat d'això, el cicle d'aigua de la ciutat humanitzat, el cabal, els cabals d'un riu, el cabal biològic, els usos, ecològic, perdó, els usos de l'aigua, el consum d'aigua, el consum responsable. No. La senyora Marta Pinya declama el seu dret a consumir aliments transgènics, no? I ho diu d'una forma molt clara i molt dura. Llavors, que hi ha algun problema amb això? Hi ha alguna polèmica? Quina polèmica hi ha? Llavors apareix, doncs, és que estem menjant aliments transgènics. Què vol dir transgènic? Llavors, a partir d'aquí, anem més enllà. Això simplement és l'activitat inicial, és l'escenari. Així introduïm, que ho podem fer d'una altra manera, per descomptat. Eh? Amb un altre tipus, podria ser la Lluïsa i el Martí que han anat al súper i estan preparant una festa d'aniversari i això estan mirant l'etiqueta i diu aliment manipulat genèticament, què vol dir això? No? El comprem o no el comprem? Serà dolent? Bueno, hi ha situacions que ens permeten, insisteixo, doncs, treballar els continguts que pensen. Això són escenaris, hi ha més d'escenaris. Bueno, això és un petit encàrrec que fem als nens de quart d'ESO, que és preparar uns pòsters pels de primer cicle, d'acord? Perquè els de primer cicle treballen problemàtiques ambientals d'una forma més senzilleta, clar, i aleshores l'encàrrec és que bueno, han de elaborar uns postes perquè els profes de primer cicle puguin fer servir els postes que han fet ells, no?, per explicar als nens. Això és un encàrrec que nosaltres proposem. Fàcil, l'anàlisi d'imatges és tremendo, doncs tenim bones imatges, no? Aquesta, sí. Aquí tenim Santa Martí, l'escorpí menjant Santa Martí, tenim un pupú de menjar-se la xarxa tròfica, i no ho veurem mai això, no? Però bueno, justament després d'una excursió al bosc, que això no ho veurem mai, que hem vist les plantes, els arbres, els arbustos, i hem treballat a les espècies de botànica, llavors treballar amb aquestes imatges, a més de que estem al Mediterrani, per anar a Pescaire, bueno, és igual, no? La guineu, l'arissó, el cuc de terra, bueno, a partir d'aquí hi ha autòtrofs, heteròtrofs, consumidors, bueno, a partir d'aquí simplement hem de generar les preguntes per iniciar la búsqueda d'explicacions d'aquí. La decisió experimental d'una hipòtesi. Bullir la llet mata els bacteris?
perquè bueno, l'àvia, això és que això és, molt personalment, no? La meva àvia bullia la llet abans que es fes agra, no? Abans que es fes dolenta la bullia per allargar una miqueta més. No? Sí. Llavors la idea és que bullir la llet mata els bacteris. Com faríem una recerca per veure si això és així? No, llavors aquí només és una pauta pel disseny de la recerca, no? Quin és el problema que està plantejant aquest alumne? Té alguna hipòtesi sobre el problema que es planteja? Què és un problema, què és una hipòtesi? Disseny l'experiment per tal de resoldre aquesta situació. Abans pensa, quin serà el factor que modificaràs al llarg de l'experiment? La variable, perdó, independent, està equivocat això, no? Sí. Aquí el dependent, ara és independent, perquè el dependent està aquí. Bé, aviam, el que farà a partir d'aquí és, bueno, a partir quan es fa l'experiment, es fa a partir de la recerca i llavors donem analitzem resultats i a partir d'aquí avancem. Fins i tot podem recollir mostres dels cultius en les plaques de Petri i observar el microscopi. Molt bé. Bé. Suposo que recordeu el cicle d'aprenentatge, no? I d'entrada, diuen que la major part de la gent aprèn si parteix de coses reals, contextualitzades, on hi ha un problema, una polèmica, un encàrrec. I després, aquestes situacions impliquen una busca d'informació que s'ha seleccionat, o dades que s'obté a través d'un experiment, i després aquesta informació es converteix en coneixement. El coneixement permet entendre la situació, trobar arguments, molt bé. Però convé sortir-nos de la situació que estem treballant i fer abstracció. És a dir, hi ha moments en què haurem de reflexionar sobre aquesta situació natural, no únicament treballar en context, sinó analitzar el significat dels conceptes que estem treballant. Una fase d'idees no és una fase de tocar peus a terra, sinó és una fase d'element. I un cop tenim els significats i estan ben construïts, llavors els podem aplicar sobre nous problemes. No? Això serà l'aprenentatge. Bé, els escenaris que acabem de veure s'emmarquen clarament aquí, veieu? Contextualitzen i problematitzen. Intenten afavorir l'exploració de les idees dels alumnes, que donaran una primera resposta tentativa, a base del que saben, però també la presentació de continguts, no? Elements fonamentals sempre comencem a treballar amb un contingut. Bé, jo no entro ara, podria entrar així, no? Vaig molt bé. Clar, a partir d'aquí apareixen tota una sèrie d'estratègies, el plantejament de problemes, el plantejament de projectes, l'estudi de casos o els debats, no? En tot cas, aquestes quatre tècniques, no? Estiguen aquí. A partir d'aquí, què podem fer? Podem explicar, no ho he posat perquè ja ho coneixem, no? Podríem explicar els continguts, però podríem fer que delimitéssim quin és el problema. Delimitem quin és el problema. Analitzem si hem entès molt clarament la situació. Què està passant? Per què? Entenem els conceptes que han sortit en aquesta situació inicial? Molt bé. Feu un mapa conceptual amb tots els conceptes que estan en negreta en aquesta situació i a veure aquest mapa conceptual sou capaços de donar significat a tot i donar-lo correctament. O omplim una taula amb aquests conceptes i escriu el significat aquí. És una forma de veure què saben i què no saben. Perquè analitzant què saben i què no saben, ja tenim la pista sobre què és el que s'ha de buscar, allò que no saben. Per tant, organitzem-nos llavors en grups per buscar el que no sabem. I en tot cas podem fer o bé una recerca en grup tots alhora, o bé repartir preguntes. Llavors ja introduïm el treball cooperatiu. D'acord? I quan cadascú té molt clar el que ha de buscar, o bé ho busca individual, o aquest s'ajunta amb un altre d'aquest grup que busca la mateixa pregunta que ell, i fem un treball conjunt perquè vagin amb més seguretat. I quan ja han trobat la resposta i ja saben el que han d'explicar, tornen cadascú al seu grup a explicar-ho a la resta, no? Bueno, veieu que estic barrejant, no? Un enfocament globalitzador amb un treball cooperatiu, si ho veieu, no? Molt bé. I a partir d'aquí, expliquem-nos. Tinguem una graella on ara omplim amb els significats. I ara el profe és capaç de fer una síntesi d'aquelles graelles. El profe explica i intervé i fa una bona explicació i resol la pregunta. Però no al començament. No al començament. Ara. Però el començament està acabant, perdó. Està acabant. D'acord? Si ho fa ara, la seva intervenció és a base de preguntes, a base de recollir errors, a base d'avançar el que els alumnes ja han avançat prèviament. Haurem permès que s'equivoquin, que planifiquin, que interaccionin, d'acord? I ara recollirem i arrodonirem. I si cal, explicarem, clar que explicarem, com no hem d'explicar, si en sabem, i sabem fer-ho, i sabem com resoldre dubtes, sabem com promoure aprenentatge, però no sempre hem d'explicar el començament, perquè llavors els nanos es limiten, no? Bueno, potser en aquell moment farem que surti un grup a fer una exposició oral sobre el que ha explicat, no? D'acord? I es explicaran els resultats. O farem un debat amb un membre i un membre de dos grups perquè el que sobre els transgènics, les aplicacions, els riscos, el marc normatiu,
Bueno, doncs, es quedi clar, i què a favor i què en contra? Bueno, no ho sé, depèn de la tècnica escollida, gestionarem d'una forma diferent aquest tema, d'acord? Això no ens faltarà mai, sempre hem de reflexionar sobre els conceptes, eh? Ja acabo, eh? Bueno, sigui un problema, sigui un projecte, sigui un cas, sigui un debat, sigui el que sigui, és interessant que hi ha un plantejament, una delimitació, un contrast d'informació, una elaboració d'informació, un resultat que està corrent en conclusions, d'acord? I finalment, no acabem aquí. Plantegem un últim problema d'aplicació, d'acord? Un últim problema d'aplicació. Tipo el de les PAU o tipo les preguntes aquestes dels teletremes, però anem més enllà, no? Molt bé. Però és que això lliga perfectament a la fase inicial, la fase d'introducció, l'estructuració i aplicació del concepte de l'aprenentatge, no? Llavors, aquests enfocaments globalitzadors, no? Problema, projecte, cas, debat, no? No sempre s'ha de treballar així. És a dir, podem introduir, doncs, un debat al primer trimestre, una investigació al final del primer trimestre, un projecte al segon trimestre, un altre cas, no? Bueno, no hem de muntar tot el curs. No cal, senzillament, entendre que això existeix i que crea situacions d'aprenentatge diferents a les tradicionals en els alumnes, no? Orientar la solució cap a altres competencials implica introduir altres formes d'eficiències, d'acord? Altres formes de fer a la nostra forma de treballar. I apuntaríem que contextualitzar i problematitzar en sentit ampli, doncs, és el camí que vol dir enfrontar l'alumne a tasques que són autèntiques. Bé, això no ho sap, no ho pot, eh? Jo volia que aquí, tots nosaltres, tenim un model didàctic, tots nosaltres, no únicament nosaltres, els profes dels nostres fills de parvulari, d'infantil, o el catedràtic més guais d'un postgrau, té un model didàctic. Què vol dir que té un model didàctic? Vol dir que pren unes decisions. Unes decisions sobre si els continguts en fa un enfocament formal o en fa un enfocament aplicat. O, per exemple, si les seves estratègies d'ensenyament seran expositives o permetrà la interacció entre els nanos, entre els seus alumnes, no? O si el que vol és que retingui informació, si el que vol és que s'usi el coneixement, o si el que vol és que l'alumne sigui capaç de trobar allò que necessita en el moment adequat. Atenció, aquí està la important diferència entre les dues parts de la meva intervenció. Quan jo dic fins aquí, recordeu, era usar el coneixement, quan he acabat d'explicar els terratrèmols, els boscos i les mediterrànies, no? Ens quedem aquí, usar el coneixement. Però si volem anar més enllà, llavors l'alumne ha de planificar, l'alumne ha de treballar amb tasques autèntiques. I és quan treballarem el coneixement estratègic. Bé, això són possibilitats, no? Avaluació, una avaluació psicomètrica o una avaluació formadora amb la qual estem a l'opció de l'alumne i l'alumne té algun formulari per reflexionar sobre el que està aprenent, no? O té una graella o té una... no me'n recordo com es diu. Una rúbrica, no? Per situar-se, avaluar-se amb ell o amb els altres, no? Bé, l'avaluació no és únicament posar nota, ja ho sabem bé, sinó és un procés en el qual veiem les errades i les gestionem, no? Bé, on ens situem? Una gestió on el profe pren totes les decisions o una gestió en la qual els alumnes tenen alguna possibilitat de decidir alguna cosa, no? Clar, fixeu-vos, això és el que s'ha creat l'ecosistema, perquè això és un equalitzador. Com que hi ha gent gran, entenc que els equalitzadors abans eren uns botonets que estaven aquí, no? I que nosaltres movíem, no? Ara, ho fan els DJ, potser ara, no? També. I que quan mous aquests botonets la música, sona diferent. I que és evident que si fossin profes de P3, ningú es plantejaria l'enfocament formal dels continguts. Si fossin profes de P3, difícilment es plantejarien les motivacions positives, d'acord? Si el que els nens manipularien, hi hauria preguntes, d'acord? Està molt clar que el model didàctic que s'usa en un nivell és un o és un altre, d'acord? No vol dir, però, que si nosaltres volem fer un enfocament de tipus competencial, les decisions que hem de prendre en aquest cas haurien de desplaçar-se cap a la part baixa. Tot a l'hora i demà! Estaríeu boixos? No. Escolliu un camí, per exemple, contextualitzeu, mireu, fixeu-vos, avui hem treballat això. Avui hem treballat el que vol dir enfocament contextualitzeu. Anem a buscar escenaris. Us imagineu un departament que comença a pensar pel tercer trimestre les unitats que toca, trobar escenaris per iniciar les unitats. Bé, doncs això és un pas. D'acord? I si funciona, l'any que ve, buscaran escenaris per les diverses unitats que tenen.
Bueno, pues això és un altre pas. D'acord? I si no funciona, algun altre parlament dirà, oh, i què feu vosaltres? Què són això, els escenaris? Bueno, hem parlat també de problematitzar, d'acord? Que implica que l'alumne, a partir del problema, a partir de la polèmica, a partir del cas, a partir de... ha de prendre decisions sobre de quina manera participarà en el debat, de quina manera prendrà una decisió, el cas vol dir això, sí o no, d'acord? Dono els òrgans o no dono els òrgans, no? Això és un cas, no? Sí. Per què donarem els òrgans o no els òrgans d'un familiar per un trasplantament? Per quina raó? Quines són les raons? Anem a formar-nos per veure, per conèixer bé tot. Bueno, en aquest cas, per prestar un servei, convé formar-se, convé prendre decisions. Per tant, en tot cas diria, el meu consell, la meva humil, la meva humil informació seria escolliu una d'aquestes variables, que són variables perquè poden canviar de valor, no? I comenceu a treballar, no sol, sinó amb algú, per avançar. Veureu que són uns vasos comunicats que funcionen al revés. Vull dir que quan una cosa puja, una altra també puja, ja ho veureu, no? Perquè si comenceu a treballar en aquesta línia, ja veureu com immediatament treballar aquesta línia. Una cosa tira de l'altra, per tant, tot i que no ho sembli, avançant una línia, avancem també les altres. I paro perquè és que... I si voleu fer una...